El projecte d'atenció especialitzada de l'Escola Bressol neix a partir d'una necessitat, d'una demanda que ens arriben per part de famílies ateses en el CDIAP. Des de la Fundació Ramon Noguera sempre hem pensat que les famílies amb fills amb una discapacitat important, una pluridiscapacitat, haurien de tenir els mateixos drets que tenen la resta de famílies a l'hora d'escolaritzar els seus fills en una escola bressol. Des del CDIAP es donarà una atenció clínica, una estimulació als 5 infants a l'aula que presenten unes problemàtiques en el seu desenvolupament i el CDIAP intervindrà dins el context, dins l'entorn natural de l'aula de l'escola bressol i oferirà l'atenció especialitzada a nivell clínic. Aquesta experiència és molt positiva tant per als infants que poden compartir les estones amb infants amb handicap, per als infants que tenen aquest handicap, sobretot a nivell humà per als equips educatius i també, evidentment, per les famílies que ens puguin portar els infants a la llar. El nostre objectiu bàsic és treballar amb aquests infants que són tan delicats, treballar de manera individualitzada, respectant-los individualment en els seus diferents ritmes d'aprenentatge i que tots els infants puguin tenir l'oportunitat d'aprendre a pesar de les seves circumstàncies personals. Tant els professionals del Lledoner com d'aquí del Carrilet estan encantats de poder portar a terme el projecte. Normalment quan decideixes ser mare i et quedes embarassada et planteges a quina llar d'infants anirà, quina escola, més quan et dediques al ram de l'educació, és com et planteges molt tota aquesta etapa. De cop i volta et neix un fill que té unes dificultats, comences a descobrir un món nou, molt desconegut, en el que et sents molt perdut i tot es desmorona. I finalment te n'adones que no hi ha, no vull que es malinterpreti això, però no hi ha, entre cometes, cap servei que pugui atendre dia a dia el teu fill, com tu havies pensat que seria, no? Una llar d'infants, una biblioteca o algun servei. Llavors descobreixes el CDIAP, que en el meu cas i en el cas del meu fill ha sigut fantàstic, però també cal dir que són 2 hores que han atès setmanalment el meu fill, que estic molt agraïda, però moltes vegades són nens que necessiten d'una teràpia diària, els pares també necessiten d'un assessorament diari, unes pautes, i tu vas fent, però és la suma de tot, no? T'has de posar al dia d'un món que desconeixes, tant a nivell de fisioteràpia, mèdic, d'ortopèdia, de medicacions, i et sents molt perdut. I llavors el fet que es creï aquesta aula inclusiva dins d'una llar d'infants trobo que és el màxim dels màxims per als nens que podran ser atesos, ja no de cara als nens, perquè sí que és veritat que rebran una teràpia individualitzada i necessària per ells, que això serà magnífic, sinó també de cara als pares. El fet que se'ls pugui donar pautes, de normalitzar la vida dels seus fills, que és el dret de qualsevol infant, i estaran com molt recolzats i molt assessorats, i és com aquella abraçada, no?, que necessiten i que necessitem en aquests moments tan fràgils i sobretot en aquesta etapa de 0 a 3, que és vital i molt important. El meu fill, en aquest cas, ja començarà directament en P3 i no podrà gaudir d'aquesta ajuda, però estic enormement il·lusionada amb aquest projecte perquè seran alguns nens que sí podran gaudir-ne i es beneficiaran moltíssim d'aquest servei. O sigui que molt agraïda per tota la gent que ha posat èmfasi en això i ha lluitat perquè això sigui una realitat i ojalà això es pugui anar ampliant i es pugui atendre a tots aquells nens que neixen amb aquestes dificultats i donar una mà a totes aquelles famílies perquè realment és molt necessari.